I tornem un any més i fa més de 15 anys que organitzem amb vosaltres, amb la nostra gent gran, aquesta fantàstica setmana que demostra tot el treball que estem fent durant tot l'any. A més, aquest any, com podreu veure a continuació, amb unes imatges molt divertides, de molta vitalitat, que en definitiva és el que fa cada dia la nostra gent gran a Mollet del Vallès. Crec que tots, uns i altres, ens hem de sentir absolutament orgullosos d'aquesta vitalitat i d'aquest amor que teniu tots vosaltres per la nostra ciutat. Sabeu que l'Ajuntament sempre oferirà aquests serveis per mantenir viu l'esperit d'aquesta tercera joventut que tenim a Mollet. Passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa, ai, de colors i de perfum. Heus aquí la Blancaneus, amb polgars i tots tres porquets, el gos en un pis, secretari Emili, en Simbat i el Ibabam, i també en Collibet. Oh, benvinguts, passeu, passeu, Jaimito i Doña Urraca, en Carpanta i Barbasú, i Frankenstein i l'home llop, el comte Dràcula i Tarzan, la mona Chita i Peter Pan, la senyoreta Marieta, Marieta de l'ull viu, el rei d'Orient, Papa Noel, el pato Donald i en Pasqual, la Pepa Maca i Superman. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de la Bona nit, senyor King Kong, senyor Asterix i en Taxi Gay, Roberto Alcázar i Pedrin, l'home del sac i en Patufet, senyor Charlot, senyor Belix, en Pinotxo, fem la Monyos, agafada del bracet, i a la dona, ai, que ve globus, la família Ulisses, i el capità Trueno en patinet. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors, i a les 12 han arribat la fada bona i Ventafocs, Tom i Jerry, la bruixa Calixta, Bambi, Moby Dick i l'emperadriu Sissi, i en Mortadelo i Filemó, i Guillem Brau i Guillem Tell, la Caputxeta i Vermelleta, el Llop Ferotge, el Caganí, en Cocolissó i en Popell. Oh, benvinguts, passeu, passeu, qualsevol li pot sortir al sol.
Nos sentim tots, vosaltres i jo mateixa. Vull agrair tota la col·laboració, per la vostra participació, totes les persones que han col·laborat en la gravació d'aquest LipTap, perquè crec que reflexa exactament el que volem dir o el que volem demostrar a través del nostre programa d'envelliment actiu i, en definitiva, a través d'aquest programa per molts anys, que el que fem és donar una petita mostra de totes les activitats que durant tot l'any es treballa amb els nostres equipaments. I, evidentment, el que sempre diem és que aquests equipaments és casa vostra i crec que ho hem aconseguit. Per tant, nosaltres continuarem apostant per la gent gran de Mollet i sempre estarem al vostre costat. Gràcies.